Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui comença el termini de preinscripció escolar pel proper curs d'infantil, primària o secundària. Fins al proper 7 d'abril es podrà fer a l'Oficina Municipal d'Escolarització i als centres escolars. A Terrassa, la Generalitat ha decidit tancar una línia de P3 a sis escoles públiques pel descens de la natalitat. En canvi, a la secundària s'amplia l'oferta. Us ho detallem en uns moments, abans altres titulars al sumari. Delphi presenta un ERO per tota la plantilla, integrada per 540 treballadors, així com a una oferta no vinculant de reindustrialització per part d'una altra empresa. La botiga Cucuna s'adhereix a la campanya impulsada per l'ONG Carry the Future. L'establiment recull motxilles portanadons per a refugiats sirians que arriben a Grècia. L'esfèric jugarà contra l'Hostel Curjijón als quarts de final de la Copa de la Reina. La competició es disputarà els propers 8, 9 i 10 d'abril a Lloret. Avui ha començat el termini de preinscripció escolar pel proper curs d'infantil, primària i secundària. A Terrassa s'oferten 150 places menys a P3, però en canvi augmenta en 90 les places de secundària. Obert el termini de preinscripció escolar pel proper curs. Les famílies que tinguin un fill que comenci l'etapa d'infantil, primària o secundària poden reservar una plaça escolar des d'aquest dimecres i fins al proper 7 d'abril. Els pares i mares que han anat a l'oficina municipal d'escolarització el primer dia busquen, sobretot, informació. Per pues estar el més informat possible, el bons possible, poder reunir-ho amb parella i prendre una decisió amb pues, temps. M'atenen bastant bé i veig que m'aclareixen molt més bé que en un altre Veig A les escoles m'atenen bé, però aquí és ben bé el que haig de fer. I els tràmits m'ho fan perfectes, per això ho dic. Abans de fer aquest tràmit, la majoria de famílies ja saben les sis escoles públiques que tanquen una línia de P3 pel curs 2016-2017. El Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès Casals, Pere Viver i President Salvans. El tancament d'aules ve motivat pel descens de la natalitat. Les dades demogràfiques diuen que hi ha 353 infants menys per escolaritzar. Així, l'oferta de places de P3 pel proper curs és de 2.300-150 menys que l'anterior. La reducció afecta només a la xarxa pública que baixa de 1.450 a 1.300. Sé que hi ha menys nens i suposava que alguna línia la tancarien. I bueno, l'educació pública pues, està una mica com tot de cap a caiguda. A la secundària es viu la situació oposada al curs 2016-2017 s'ofereixen 2.370 places. Els instituts públics assumeixen la nova demanda i passen de 1.170 a oferir 1.263 línies més. Els concertats es mantenen igual, 1.110 places. Obren un grup més els instituts Nicolau Copèrnic, investigador Blanchard i Can Roca. PSC i Convergència i Unió defensaran al ple una moció per declarar Terrassa ciutat feminista. Partits i sindicats defensen que el text no vol ser partidista i per això asseguren que està obert a les aportacions que hi vulguin fer la resta de partits polítics per poder arribar així a un pacte de ciutat. L'equip de govern vol que Terrassa sigui declarada ciutat feminista. A instàncies del sindicat Comissions Obreres del Vallès Occidental portarà al proper ple una moció per aconseguir el recolzament de la resta de forces polítiques. La iniciativa vol fer un nou pas endavant per acabar amb les desigualtats encara existents i cohesionar la lluita per una igualtat real entre dones i homes. Una comissió transversal, contemplada en el reglament municipal per la igualtat de gènere, però encara no desplegada, treballarà per buscar noves eines que permetin ampliar la perspectiva de gènere, conscienciar sobre les mancances actuals i ampliar aquesta perspectiva a tots els àmbits. Per als impulsors de la proposta de resolució, és una mesura que ha de beneficiar a tothom, perquè es tracta de justícia social i de drets humans. Seria també una manera de fer pedagogia i de treure l'estigmatització que té el terme feminisme i el drama que pot suposar en certs eh, cercles parlar del feminisme, quan en realitat és, no és ni més ni menys de del que s'està fent ja des de l'Ajuntament, des de les organitzacions d'esquerres, des del teixit social i des dels sindicats. Seria bo demanar al ple que en una unanimitat poguessin recolzar, declarar a la ciutat feminista. I com bé s'ha dit en aquesta taula, això no vol dir res més que recolzar les polítiques que s'estan fent i fer d'altres noves per anar cap al progrés, per erradicar la desigualtat. S'han fet moltes coses, és completament cert, però sí que és veritat que no estem fent masses passes endavant. Tot l'esforç que s'hi ha dedicat doncs no sembla que aquesta desigualtat s'estigui superant i és per això que calen iniciatives proactives des del govern i una iniciativa bona és aquesta declaració de Terrassa com a ciutat feminista. Partits i sindicat defensen que el text no vol ser partidista i per això asseguren que està obert a les aportacions que hi vulguin fer la resta de partits polítics per poder arribar així a un pacte de ciutat. Esquerra Republicana de Catalunya portarà al ple de demà temes relacionats amb les infraestructures que tenen a veure amb Terrassa. D'una banda, demanarà el traspàs del servei de Rodalies, del qual anirà vinculada a la proposta de l'equip de govern sobre la B40, el quart cinturó. Esquerra Republicana de Catalunya Més reclamarà al ple de març el traspàs del servei de Rodalies. La seva proposta d'acord d'ajuda de portaveus insta el govern de l'Estat a transferir les competències, les vies i les catenàries a la Generalitat i dotar-los del pressupost necessari per millorar la qualitat del servei que reben els ciutadans. Aquesta moció del tren, però, diuen, anirà vinculada a la proposta de l'equip de govern sobre la B40. El portaveu republicà Isaac Albert lamenta que el text no parli de finalitzar el tram Abrera-Terrassa, de connexions amb la C-58 i la C-16, ni del tercer carril de la C-58, i es defensi una infraestructura despesada que no respon a les necessitats del territori. Pels republicans, el redactat de la moció sociovergent perd l'oportunitat d'aconseguir un ampli consens. La proposta no pensa en, en Terrassa eh, Abrera, sinó pensa en tota una infraestructura que va molt més enllà d'aquest tram, eh? que, que ja pensa en el Terrassa Sabadell, en el Sabadell eh, Granollers. La qual cosa nosaltres, el nostre posicionament a l'entorn de, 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 la Ronda del Vallès, tal com la dibuixen alguns, no, no, no hi estem d'acord, no hi hem estat mai d'acord, Esquerra Republicana Més també presenta una proposta de resolució en suport de les entitats del tercer sector que podria convertir-se en acord de Junta de Portaveus. La tercera moció demanarà més acompanyament i suport de l'Ajuntament a la Casa de la Música i altres entitats. Albert també ha afirmat que quan el bus del rei retorni al Saló de Plens s'acompanyarà d'un cartell que digui que Terrassa va aprovar al febrer retirar-lo. El govern ha acceptat que, que sigui que sigui, que sigui així i nosaltres també entenem que, que es compleixi el que diu la subdelegació del govern a canvi de, de posar aquest, aquest cartell. Segons Albert, això és el que es va decidir verbalment en la passada reunió de la Junta de Portaveus. Continuem parlant del ple d'aquest mes de març, perquè Tarrès en Comú presentarà dues propostes. La primera d'elles centrada en la situació de les persones refugiades. En concret i entre d'altres aspectes, el grup municipal de Tec exigirà al govern espanyol en funcions que bloquegi el principi d'acord entre la Unió Europea i Turquia, afirma que el Consell Europeu respecti els drets humans i el dret internacional. També vol que es destinin als fons de la partida de cooperació 2016 de l'Ajuntament de Terrassa dedicats a ajuts d'emergència, el suport drets de les persones refugiades i migrants que estan arribant a Europa. La segona proposta de Terrassa en Comú demana la posada en marxa d'una plataforma digital de participació ciutadana que permeti desenvolupar processos participatius a la nostra ciutat seguint el reglament de participació que s'aprovarà al ple. Com dèiem, el ple de març, que se celebrarà demà, ha d'aprovar aquest nou reglament de participació. Esquerra Més i ITEC valoren positivament el treball de l'equip de govern que ha recollit la majoria de les seves propostes, tot i que consideren que hi ha punts que es podrien millorar. El ple de març ha d'aprovar el nou reglament de participació ciutadana. Esquerra Republicana Més i Terrassa en Comú han valorat l'esforç de l'equip de govern per recollir en els darrers tres mesos les aportacions de les noves formacions de l'escena política local i de les entitats. De fet, s'han recollit unes 500 esmenes. Esquerra afirma que el 80% de les seves consideracions s'han incorporat literalment o s'han transaccionat. Per això afirmen que estan contents amb el nou document i que se'l senten ser. Destaquen, però, dos punts on no s'ha arribat a un acord. La reordenació dels districtes, passant de 6 a 8, i la impossibilitat legal de fer de les consultes ciutadanes un element vinculant. Sobre el primer tema, l'equip de govern local s'ha compromès a estudiar-ho i a obrir el debat. El segon punt es vincula a la revisió del ROM, el reglament d'ordenació municipal, un altre document que s'hauria d'adequar a la nova realitat en els propers mesos. Per la seva part, Terrassa en Comú també creu que el nou reglament de participació ciutadana és un pas endavant, però afirma que encara hi ha aspectes a millorar. La confluència d'esquerres destaca algunes de les esmenes que serviran, diuen, per millorar la participació ciutadana. Així, per exemple, recollint signatures es podran presentar iniciatives ciutadanes reglamentàries a escala municipal i s'hauran de realitzar consultes populars per fer canvis en serveis bàsics, realitzar plans o fer requalificacions de terrenys. La direcció de Delphi ha presentat un expedient de regulació d'ocupació per a tota la plantilla, formada per 540 treballadors, així com una oferta no vinculant de reindustrialització per part d'una altra empresa. Aquesta oferta permetria salvar uns 200 llocs a la planta de Sant Cugat, aproximadament el 40% del total, segons la UGT. El sindicat Comissions Obreres ha rebutjat aquesta oferta, exigeix a la direcció de Delphi que retiri l'ero i que continuï les negociacions del pla de reindustrialització sense la pressió d'un expedient, per tal de garantir una alternativa industrial per a la planta, que asseguri la màxima ocupació i en les millors condicions. En aquest sentit, comissions obreres lamenta la poca concreció que ha mostrat Delphi en el pla de reindustrialització. La propera reunió marcada dins el període de consultes que estableix l'Ero serà el proper 4 d'abril. La botiga de roba i complements per a nadons de Terrassa Cucuna Marta Serra s'ha adherit a una campanya mundial impulsada per l'ONG Carry the Future. Volen ajudar les famílies dels refugiats que tenen fills petits a portar-los amb més comoditat i seguretat. Per això es demana la col·laboració de la ciutadania perquè donin motxilles per portar bebès per fer-les arribar a les persones refugiades sirianes que han arribat a Grècia. Hi ha ja temps fins al 2 d'abril i de moment n'han recollit dues. S'accepten motxilles noves i usades i de qualsevol marca. La ONG Carri de Futur, que aquí els que arreu del món està intentant que totes les botigues reculli doncs, motxilles porten a dons per poder ajudar aquests nens o en aquestes famílies els pares a poder portar bé els bebès recent nascuts o els que són una miqueta més grans com a molt d'un anyet, doncs, que els hi costa més caminar, doncs, poder-los portar ells amb, amb les motxilles. Jo que tinc un nadó, m'agradaria, no? en aquests cas, gràcies a Déu, nosaltres no estem en aquesta situació, però si ho estiguessin també m'agradaria que m'ajudessin. Llavors, doncs, jo penso que els nadons també els hem d'ajudar, els pares, a les famílies, i, i per això ens vam apuntar amb aquesta campanya. L'esfèric s'ha tornat a topar amb l'hostel Cur Gijón als quarts de final de la Copa de la Reina. En el precedent de la primera volta, aquesta temporada les asturianes es van imposar per 6 a 4. Les agarenques hauran de vigilar de prop Maria Díez, màxima anotadora de l'hoquei lliga amb 37 gols. L'esfèric es tornarà a topar amb l'hostel Cur Gijón als quarts de final de la Copa de la Reina. És el mateix rival que li va tocar en la passada edició i que el va eliminar amb un solitari gol de l'historiana Sara González. Així ho ha decidit el sorteig que s'ha fet al Lloret de Mar, seu de la competició que es disputarà els propers 8, 9 i 10 d'abril. L'Hostel Corjijón serà un os dur d'arrossegar. Són terceres a l'Hockey Lliga, a només 3 punts del segon classificat al Manlleu, mentre que les agarenques són sisenes i serà el segon cop que disputaran la Copa de la Reina. En el precedent de la primera volta entre asturianes i catalanes, aquesta temporada l'hostil curt va guanyar per 6 a 4. L'esfèrica haurà de vigilar de prop Maria Díez, autora de 5 gols en aquell partit i màxima golejadora destacada de la competició amb 37 gols. Té una jugadora que és un potent molt important, que és la Maria Díez, que de cara a porteria genera moltes ocasions, i després té altres molt bones jugadores com la Sara o la la Vanessa, etcètera, que complementa molt bé l'equip. En general, l'equip és molt fort, és molt ofensiu i molt i molt contra, treu molts contraatacs cap endavant i sobretot el que hem de treballar molt és, és la defensa i el generar ocasions que siguin perilloses i ens puguin donar l'avantatge. La resta d'enfrontaments de quarts a final seran Voltregà, Vigues i Riells, Palau de Plegamans, Les Rozes i Manlleu, l'actual campió, contra el Mataró. El partit de l'Esferic començarà a dos quarts de sis. Les semifinals es disputaran dissabte i la final diumenge. L'Ateneu Terracent del Passeig del Vapor Gran ha estat escenari aquest dimarts a la tarda de la celebració de la Pasqua amb la cantada de Caramelles. Les Caramelles són cançons populars catalanes que es canten per Pasqua per celebrar la resurrecció de Jesucrist. L'Ateneu Terracent manté viva aquesta tradició a la nostra ciutat per la qual cosa ha celebrat un recital de Caramelles. Ha estat dirigit per Carles Llongueres, el qual també ha recitat diversos poemes. Llongueres ha explicat als assistents els orígens i característiques d'aquestes cançons i ha convidat al públic a cantar-les amb ell. L'acte d'entrada gratuïta ha servit també perquè els assistents hagin estat obsequiats amb un tast de mona de Pasqua i cava. Una senyora, Clara Maria Mat, doncs amb aquest apunt sobre l'Ateneu Terrasen ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al Digital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. A partir de les 8 aquest vespre, però, més notícies. Que vagi molt bé, bona tarda.